El Senyor va dir a Abraham: «Ves-te'n del teu país, de la teva família i de la casa del teu pare, cap al país que jo t'indicaré. Et convertiré en un gran poble, et beneiré i faré gran el teu nom, que serà font de benedicció». Jo sóc el Déu Totpoderós. Viu seguint els meus camins i sigues irreprensible. Faré una aliança entre jo i tu, i serà nombrosíssima la teva descendència. Sara, la teva esposa, et donarà un fill i li posaràs el nom d'Isaac. Amb ell i amb la seva descendència mantindré per sempre la meva aliança». «Senyor, si m'has concedit el teu favor, et prego que no passis de llarg sense aturar-te aquí amb el teu servent. Permeteu que portin aigua per rentar-vos els peus i reposeu a l'ombra d'aquest arbre. Entretant, aniré a buscar alguna cosa per menjar i refareu les forces abans de continuar el camí. És per això que heu passat prop del vostre servent». «Fes tal com has dit». «Corre, pren 3 mesures de farina blanca, pasta-les i fes-ne panets». «On és Sara, la teva esposa?» «És dintre la tenda». «L'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill».